Aquí al pont comença el port de muntanya, Collformic, un port de primera categoria. Ara ens pararem a la font a buscar aigua fresqueta. Bueno, això és Collformic.
Vinga, una pujadeta de res. Arribant al coll de Buc de Riol i amb el pla gran. Estem arribant a Sant Marçal. Ui. Això és Santa Fe del Montseny. Ostres, si sembla un biciclista i tot, eh? Mira, mira, em queda bé, eh?